Les apotequeries de les illes fa temps que no tenen ni mascaretes ni hidrogels. Afirmen que en reben en comptagotes, però prioritzen dispensar-les a personal sanitari o bé a persones contagiades que realment ho necessiten. De tota manera, el més important, en recorden els experts, és el rentat de mans amb aigua i sabó. El tema de l'higiene és bàsic per evitar aquesta propagació del coronavirus i clar, crec que hem de ser un poc responsables tots, tots, i intentar col·laborar i només fer cas a les autoritats sanitàries. Hi ha molt de budors que desgraciadament corren i l'únic que fan és anar en detriment de que això se pugui arribar o pal·liar o arribar a una solució.